format part històricament del que és la cultura popular i per tant hem cregut que no podien faltar en una mostra d'entitats com aquesta i més que res perquè seguim en aquesta voluntat de fer arribar a tant els barris com a cada un dels municipis el nostre objectiu de tenir ateneus i espais de cohesió social. La cultura popular és allò que ens arrela un país, és allò que ens dona cultura, ens dona llengua, ens dona vida. Sense cultura popular, què ens quedaria? Funcionament, treball, i la cultura popular és lleure, no? És diversió, és estar amb gent, conèixer gent, activitats, és vida. Doncs, en fi, posem-ho sobre... La informació cultural i com aplicar-ho, com traslladar-ho. Moltes vegades ja estem acostumats. Hem considerat que era el moment de poder ajuntar el sector i no només dedicant-nos a fer actuacions, que també n'hi haurà, ni ho explicarem, sinó sobretot posar en primer terme les claus d'explicar-nos, la clau de reflexionar i les claus de debat. El món casteller, la seva gran eclosió va ser a partir de que en els anys 70 les dones van entrar al món dels castells. O encara tenim un debat viu en aquests col·lectius, encara que tenim colles de trabucaires que no deixen haver-hi dones i, per contra, el país ha creat colles només de dones trabucaires. Un altre debat, parlem, per exemple, de la cultura i la infància, quan quins efectes va tenir que la infància deixés de jugar al carrer.